La remodelació del càmping Alfax ha guanyat el Premi FAD d'Arquitectura i Interiorisme en la categoria de Ciutat i Paisatge. El projecte dels estudis d'arquitectura Baget Giramey Jas ha obtingut el guardó per la transformació d'un gran espai exterior que aconsegueix revaloritzar aquest espai natural davant del mar. És una arquitectura que està molt adaptada al que és este territori, al que és la vora-mar, no? Que s'ha mirat de que hi hagués molta integració paisatgística, i després també està molt pensada de fer la mida dels usuaris, dels turistes, no? Per la màxima comoditat, que sigui un lloc en personalitat i que sigui un lloc, bueno, que se sentiguen, que tinguin aquesta impressió de uau, quin lloc més maco, no? Les reformes del càmping Alfax es van iniciar el 2016 en una visió a llarg termini. Els estudis d'arquitectura han volgut aconseguir una metamorfosi arquitectònica, amb millores anuals i amb perspectiva d'ampliació en un futur. Un dels aspectes que més ben valorat ha estat és el de la piscina, on hi ha un mur corbat que abraça el mar i recrea una platja artificial. S'ha aprofitat per a fer la piscina un espai que realment ja estava a un altre nivell, que s'han construït el mur de formigó en l'otín que comentàvem per donar-li un color terrós, s'han incrustat unes pedres i se li ha donat una textura rugosa i a nivell de paviment s'han ficat pedres naturals i s'ha fet una platja de sorra artificial en una vista superàmplia de la badia. Jo crec que primer el que volem és consolidar, veure com funciona, estem molt contents de moment i potser el futur, fa uns anys vam tramitar una figura urbanística que és un pla de millora urbana que ens permetria fer més allotjaments fora del càmping aquí molt propet i llavors seria una possibilitat de créixer, però de moment doncs, bueno, hem de continuar en el que tenim i potser el futur sí. Este càmping pretén esdevenir una petita ciutat on es crea una estructura que facilita l'accessibilitat i la interacció social. Ara, amb aquest guardó des del càmping Alfax, esperen que sigui un al·licient per atraure més turisme.